Em dic Will, i sí, és un maletí. Continuo estudiant en un centre públic terrorífic perquè la meva mare no ha aconseguit prou diners per enviar-me altra vegada a l'escola privada on estudiava abans, que s'ha de reconèixer era molt més bona. De tota manera, he fet nous amics i en alguns aspectes aquest trimestre serà molt millor que l'anterior. Encara que en molts altres serà molt pitjor. I per encetar aquesta nova etapa, havíem de superar una dura prova que consistia a suportar un dia glaçat de gener, viatjar amb autocar i aguantar que en Jay em digués monyes. Bon dia, monyes. Ei! L'excursió al Swan Edge és llegendària perquè et lies amb algú segur. Jo he agafat geografia per això. Sembla una raó poc consistent. No ho saps si et liaràs. Et diré una cosa que és molt consistent. La meva cigala. A Swan Edge hi ha una mestressa de casa que és un pibon i cada any es folla un pavo de l'institut. Com ho pots saber, tu, això? Un col·lega meu hi va anar l'any passat i diu que va ser el millor clau de la seva vida. És una tia madura que ho fa perquè li agrada la carn jove. I una merda. No tens cap col·lega que l'any passat fes aquesta excursió? Oh, i tant, en Chris Groves. No el conec de res. Perquè ell no és dels que surten empringats com tu. A veure si ho he entès. El teu amic imaginari es va tirar una madureta imaginària a Swan Edge i per això t'has matriculat a geografia. Bon pla. Ens ho hem de passar bé. Fem alguna cosa diferent. Per què no agafem una barca? He vist per internet que se'n poden llogar. Quina manera de desaprofitar internet. Jo crec que hauríem d'intentar lligar amb les noies d'allà, comprar priva i coses així. La mateixa pena que fem aquí, però a la costa. Que bé. Ei, podríem tirar petards a l'habitació. Doncs sí, però no hi veig la gràcia. Nil, però on vas, tu? A l'autocar. No fas ni geografia ni sociologia. Ja ho sé. I llavors què fas pujant a l'autocar de l'excursió de geografia i sociologia? És que en Jay no parava de dir que seria l'hòstia, i com que em van agafar ganes de venir, li vaig dir al senyor Kennedy si li podia donar un cop de mà. El pederasta? Doncs segur que et va dir que sí. De fet, sí. Qui és el pederasta? El profe de geografia, Vesky. No m'ho crec que l'Insti contracti un pederasta. Ves tu creient. No pot ser un pederasta. Es va fer una palla en un armari mentre escoltava l'orquestra de l'Insti. Quan? Fa molts anys, diuen. Sí, home. I tu què has de fer? He de recollir mostres a Swan Edge. D'esperma teu Recollit a la boca? i els cabells. Com sou? I encara que Neil possiblement s'havia convertit en la joguina d'un pederasta, van pujar a l'autocar amb moltes esperances. Això sí, encetàvem un trimestre i un any, però hi ha coses que no canvien. Ja veig que vas bé amb la Carly. Calla. Aquí el tens. Vigila, Nil. Au, no faci això. Els polses, amics! Sóc un amic vell, estrany i inapropiat. Amics de mostres d'esperma! Per què he hagut de fer això dels polses? Perquè és el primer que et fotrà pel cul. Abans te'ls fotré, tu. Amb l'emoció ens vam oblidar de la primera norma dels viatges amb autocar. Els nois durs seuen al final. Ui, jo piro. Jo piro. No, quedeu-se! Res ens obliga a moure'ns, no penso marxar. Marxa. Per què, si es pot saber? Vols que et doni un motiu? Jo no em mouré sense motiu. Em sembla que no ho entens. Ets tu qui no entens que ens hem llevat d'hora per assegurar-nos a aquests seients i almenys ens has de donar un motiu per... És un bon motiu. I on collons seiem? Què passa aquí? Va, seieu tots. Ens han pres el lloc, no queden seients. Aquí sí que n'hi ha. Consegui al costat d'en John. No vull, té el cul tan gros que ocupa 2 seients. tinc sentiments. Molt bé, doncs seuràs amb mi. Sí, home. Amb mi o amb el senyor Kennedy. Vinga, afanyeu-se. Mackenzie, seu d'una vegada. Hola. Hola, Com et dius? Lauren Harris. Soc nova. Jo em dic Will Mackenzie. Fa cosa ser nova, oi? Una mica. Tots t'insulten, t'amenacen amb clavar-te una pallissa i se'n foten del teu maletí. A mi no m'ha passat. No, ni a mi tampoc. Jo estava més acostumat a anar d'excursió als Alps o a Barcelona que no pas a ciutats cutres de la costa d'Anglaterra, però mentre ens dirigíem a Swan Edge es palpava l'emoció, la sensació que podia passar qualsevol cosa durant les 2 primeres hores. Després es va convertir en un altre viatge avorrit amb autocar. Que no et passi pel cap donar-me conversa. Ei, em canvieu el lloc? No, ja estic bé. Hòstia, és avorridíssim ser allà. Ei, mireu amb qui està parlant aquell mitja merda. Quin pibon de tia. Sí, és veritat. Que es fixi en nosaltres. No ens facis passar vergonya. Ei, atenció! Mireu això! Què passa? En Neil fent el primo. Ha fet allò del clàxon? Té gràcia. Sí, i tant, és molt graciós, fa el primo divertit. Torna-hi, Neil! Sí, torna-hi, Neil. Si us ha agradat, mireu això altre. Jay!
Cartwright al teu lloc. Durant el viatge, l'única sorpresa que hi va haver va ser el cagarro enorme que en John va deixar al lavabo de l'autocar. En Jay no es donava per vençut en la recerca de la seva imaginària nimfa de la costa. I la nimfa aquesta on para? Doncs no ho sé. Al centre, suposo. O a la parada de gelats del passeig marítim. Pel que sembla, se t'acosta i et demana que li deixis llepar el cucurutxo. El que t'està dient en realitat és que te la vol mamar. És un codi. Molt subtil. Will, em fa una mica de tall, però et fa res que dinem junts? És que encara no tinc amics. Ostres, no em fa res. Pots seure a la meva falda. No, gràcies. I hauries de saber que això que has fet a l'autocar ha sigut molt trist, penós i gens divertit. Fins després, doncs. Fregida. Tu ja no hi tens res a fer amb la Lauren. I què? És una cria. No he vingut aquí a liar-me amb nenes. D'això ja en tinc a Londres. Jo busco una dona de debò. Doncs està bona. Què? Que la Lauren està bona. Jo l'he vist primer. Què? Només dic que està bona. Hola, nois. Hola! Seu aquí. Jo ja marxava, de fet. Per mi no te'n vagis, eh? No és això, és que he de parlar amb un tio d'un gos. I amb una tia d'un conillet. No sé pas què vols dir. Ja. Que vens, Neil? Sí. Jo em dic Simon, per cert. Hola, Simon. Perdona, això d'aquests dos. És igual, tinc un germà petit i estic acostumada. Encara que el meu germà té 8 anys i és una mica més madur, clar. Directe al graves, tu! Què? Directe al graves, tu! Per què parles així? Imito en Yoda. La guerra de les galàxies. És el mateix que he fet a l'autocar durant una hora. Ah, era això! Oh, que bé, perquè he pensat que potser tenies un problema. No. Trastorn d'Asperger, potser? Ui, no! Ja t'han fet les proves per això? Molt bona. Oh, us volia demanar si cap dels dos vol fer el treball de camp amb mi. És que com que no tinc amics encara... Jo mateix. Ah, sí? Sí. Jo diria que no pots, oi que no? Per què? Per què? Per allò que m'has dit abans, te'n recordes? Que en Jay es folli una iaia? Oh, coño, senyoretes, no, allò altre. No tinc ni idea de què em parles. Que no coneix ningú, no siguis maleducat. Que no sóc maleducat, Simon. Jo només em plantejava amb qui faré el treball. Oh, no. El senyor Gilbert diu que faci el treball amb tu perquè no m'oriento gaire bé i em podria perdre. Genial! Et sobra un formulari? El meu m'hi ha caigut ketchup. D'aquesta manera, en Simon es va quedar amb la preciosa Lauren i jo vaig haver d'anar-me'n per evitar que aquell fati caigués a l'aigua. Mentrestant, en Jay buscava una raresa, una dona atractiva de mitjana edat. Afanya't, Jay, he de tornar amb en Kennedy d'aquí un quart d'hora. Ho provaré amb aquesta. Dispensi. Sí? Estem fent un estudi per l'escola. Li puc fer unes preguntes? Quan trigareu? Jo trigaré el que et calgui. Què dius? Primera pregunta. Amb quin mitjà de transport ha vingut avui fins al centre? Amb cotxe. Amb cotxe. I fa servir gaire sovint el transport públic? No gaire. I fa servir llançaria? Això és sobre transports? Són les preguntes que tenim aquí. Fem l'última. Hola. Ah, hola. I la Lauren? Ha anat a comprar un refresc. És simpàtica, oi? A tu no t'interessava la Carly? Home, una mica sí, però la Lauren està bé. Té conversa. Que t'ha parlat de mi? No, Ja. però m'ha dit que li semblo atractiu. Oh. No m'ho esperava, això. És tot una mica estrany, no? Perquè a mi m'agrada molt, però sembla que li agrades tu. Si creus que li agrado, potser m'hauria de tirar a la piscina. Pot ser, però has sentit que he dit que m'agrada? Jo ho hauria d'intentar, oi? I el fet que a mi m'agradi se te'n fot? Sí, esclar, és veritat, però està bona, ja entens el meu dilema. No gaire. Ja saps com va, això. Com? Com va, això? Ja ho saps. Per què no veiem què passa després a l'alberg? Potser no li interessem cap dels dos. Suposo que tens raó. A veure què passa. Però no t'enfadis si em tria a mi. No m'amoïna, això. Què, doncs? Has trobat la nimfo? No encara. Que estrany, oi? On eres tu? En Kennedy i jo hem anat a la platja a nedar. Què dius? Us heu banyat? Sí, Tots dos sols? sí. I en Kennedy, el padrastre, t'ha fet banyar amb boles? No, m'ha deixat un banyador. Dels petitons? De fet, sí. Començo a entendre què en treu ell d'aquest pacte vostre, però tu què en treus? Això, ell me l'ha comprat. De puta mare! Hosti! Amb això follem segur. Diu que no ho sàpiga en Gilbert. Que heu anat a la platja o que et vol assetjar sexualment quan estiguis torrat? Res. De puta mare!
Pillarem una taja del Nil. En realitat, ens convertim en macarrons del Nil. A mi m'és igual. I a mi. Merda, amaga-la! Simon, Will, sóc la Lauren. Que sou aquí? Hola. Hola. Se sent soroll a baix. Em sembla que han muntat una festa. Veniu? Festa? Bé, això sona! Et moriràs de vell sense haver fotut mai un clau. En Jay s'equivocava. Estadísticament hi havia força possibilitats que fotés un clau. A la llarga. Ja teníem la beguda i les noies. Bé, la noia. Ara, per començar la festa, només necessitàvem una festa. Què? Venim a la festa. El pringat del maletí! Demana-li si té cap foto de sa mare. Té una ampolla de vodka. Mira, tots els pringats. Heu portat res per mi? Doncs en Neil ha aconseguit vodka i hem pensat que ens podríem afegir a la festa. Gràcies, tarats. Ha anat prou bé. Sembla que la festa s'ha acabat per Fem nosaltres. una altra cosa. Billar? O ping-pong? Em sembla que vaig he vist un joc del risc. Què dius? Jo me l'aspiro. Potser hi ha una mama madureta que vol que em corri a la seva teta. Una rima picant, que bonic. Anem, jo vinc amb tu. Jo em sembla que me'n vaig al llit. Ens veiem a l'esmorzar? M'acompanyes fins a la meva habitació? És un plaer. Vull dir, en Simon... Sí, i tant. D'acord. Molt bé, t'hi acompanyarem tots dos. Doncs ens veiem demà, Will. Sí, ens veiem demà. Simon, puc parlar amb tu abans que te'n vagis? Sí, esclar. Bona nit, Will. Oh, no passa res, l'esperaré. Davant meu pots dir el que vulguis, som amics. D'acord. Simon, que et ve de gust fer un tom amb mi en l'estona lliure de demà? Tu i jo sols. Oh, que lleig. Sí, i tant, m'encantaria. Ui, ens veiem al port després de dinar? Vora l'aigua? Els ports solen estar a tocar de l'aigua. És més fàcil per les barques. Que descansis, Will. Igualment. Bona nit, Simon. Sí, bona nit. Som-hi, noi! Anem tirant! M'ha agradat molt conèixer-te, Simon. Ja ho sé. Vull dir, a mi també. Comença a fer-se tard. Hem de marxar. Tio! Som-hi, company! Molt bé! Ens veiem a l'habitació! Deixaré un ganivet al costat del llit perquè me'l puguis clavar a l'esquena. Entre els homòplats és el lloc. Bona nit, Lauren! En Simon va aconseguir una abraçada, res de sexe, però tal com ho explicava semblava que li hagués llevat el múscul com a mínim. És increïble, em sembla que li agrado. Sí, i a mi em sembla que ja és hora de dormir, Simon. És curiós que... Hola, sóc jo, nois. Me n'anava a dormir i se m'ha acudit venir a veure com estàveu. Nedar és esgotador. Tens les cames cansades? Em sembla que estan bé. Hi ha un massatge ràpid abans de dormir? Per les cames cansades. Marxem, John. Oh, li feia fregues. Té les cames destrossades. Ara no, John. Ha sigut un somni o ha passat de debò? Has tingut un somni humit. No, ha passat. M'ha tocat les cames. Això és per haver-li donat corda a un pedrasta. No l'hauríem de denunciar? Que ens va donar vodka. Això és assetjament, Neil. Ah, sí? Sí. Ah, bona nit. En Neil no semblava gaire afectat pel que havia passat aquella nit. En canvi, jo sí. No et fa res, oi, que quedi amb la Lauren? Esclar que no. És que em mola bastant. Ah, sí? A prendre'm pel cul, bèsties fastigoses! Estàs segur que no et fa res? Hola, Simon. Hola. No t'he vist en tot el viatge. On eres? Doncs per aquí. Què fas aquesta tarda? No res. No estàs segur? Sí. Jo estic segur que tens un compromís aquesta tarda. Diria que no. Aquesta tarda la tenim lliure i com que feia segles que no et veia he pensat per què no fem alguna cosa junts? Sí? Sí? Doncs és una llàstima, Carly, perquè en Simon ha quedat es diu Lauren aquesta tarda. Ah, sí. És la noia nova. Ja us he vist xerrar.
Sí? Sí. No pot quedar amb tu, ja té una cita. O sigui que és una cita, Simon? No, és fer un vol, no una cita. Perdona, no sabia que era una cosa seriosa. No, escolta'm bé, no és una cita. No és una cita perquè s'hi pot apuntar qui vulgui. Jo, tu, la Lauren... Potser bé o potser no. T'asseguro que bé. Potser no, i m'és igual el que faci. M'agradarà molt quedar amb tu aquesta tarda. Al passeig marítim a les 3? Sí, a les 3. Moltes gràcies per intentar fotre'm el pla. Jo intentava evitar que et fiquessis en un merder. No pots quedar amb totes dues, oi? Hosti, no ho sé. No li puc dir que no a la Lauren, oi? Escolta, la Carly és important per tu. Hauries de quedar amb ella. Jo m'encarrego de la Lauren. Sí, això és el que s'ha de fer. I parles tu amb la Lauren? Esclar. I no et faré quedar malament. Surt amb algú i no s'atrevia a dir-t'ho a la cara. És un cabronàs. He vingut a dir-t'ho perquè et mereixies una explicació. D'acord. Doncs quin greu. Gràcies, Will. Escolta, he llogat una barca aquesta tarda perquè no fem un tomb pel port. Ai, no ho sé. Va, anima't. Vinga. Molt bé, doncs. Genial. Es lloguen al canal i si veus en Simon no li diguis que t'he dit que és un cabronàs. Et veig allà. Mentrestant, en Jay continuava la recerca de la dona dels gelats delirosa de sexe. No ho sé, sembla massa gran. És el segon dia que busquem i ella és la primera tia que veiem per aquí. Segur que li deu faltar una cama. No et refiïs de l'aspecte facial. L'esperma a la cara envelleix. Ja veuràs com de cosa està de puta mare. Ja us he trobat. Com va la recerca de sexe? En Jay diu que és ella. Al igual, si és un dinosaure. No, si es posés una mica de maquillatge i roba interior ben sexy, no dubtis que me la tiraria. Ha de ser ella, la resta estan totes descartades. Doncs au, juga-t'hi l'última carta. Tens raó. És ara o mai. Pilla'ns un gelat, Jay! Què vols, noiet? Un cucurutxo de nata. Un cucurutxo. Res més? El vols llepar? Com dius? Si vols llepar el meu cucurutxo. Oh, gràcies, rei. Però avui ja he menjat molt de gelat, fill. Entesos. He fet tard, oi? Vols alguna cosa més? Ets la dona que fa mamades als adolescents? Què dius? Si em fas una mamada. Semblava que la recerca de la nimfòmana es trobava en un carreró sense sortida. No és ella? No. Un carreró vell i molt desconcertant. Sí, una cita amb la Carly. No sabeu el temps que fa que espero això. Oh, i tant, no pares de parlar-ne? Toca't els collons, mira quina pinta. Ei, permís per pujar a bord, capità Menjapolles? Permís denegat, salpo de seguida. Te'n vas d'excursió tot sol? Quina pena. És que no vaig tot sol. Qui vindria amb tu? La Lauren. Què? Si a mi m'has dit que no hi quedés. No he dit això. Oh, i tant, has dit que hauria de quedar amb la L'he Carly. dit perquè és amb la Carly que vols sortir. Sí, i tu vols sortir amb la Lauren i m'has fotut fora. No ha anat així. No ho sé, tio. Em sembla que t'has passat amb mi. Anem a fer un vol. No. No siguis malparit. No. Va, les barques m'encanten. Anava molt a pescar amb el pare. Pescar, tios? Tu calla. Redimeix-te portant-nos en barca. Saps que me l'has clavat. No, la Lauren arriba d'aquí un quart d'hora. Ja sé què passa. Té por. No, gens ni mica. I aquest intent penós i infantil de psicologia inversa no funcionarà. D'acord, va funcionar, però ens ho vam passar bé. Fins i tot la gent del poble semblava contenta de veure'ns. Hola, nois! Almenys durant 10 segons. Aneu a la merda! Ens ho hem passat bé, tornem ja. Què? Hem dit de sortir al mar, no? No pot ser, i poseu-vos l'armilla salvavides. El mar pot ser molt traïdor. Què és això? És per les veles? Dóna'm, és una llinya. Neil, no la llencis al... I ara què? No res, no partes què? Sisplau, no feu tonteries. He deixat 150 lliures de fiança. Al mar, que xulo! Anem-hi! Pareu, idiotes! Pareu! Pareu! No mogueu la barca! Sabia que passaria això! Jo giro cua i me'n vaig a tornar-la. Hòstia! Ai, no! Collons! Em sap greu, Simon! Cago en la puta, quin fred! Treu-lo, Neil! Per què m'ho has fet? Per això de la Lauren? No! Què dius? Ha sigut sense voler! Tio, ets un penes!
Pensava que érem amics. Em sap greu. Merda, hem de tornar de seguida. L'aigua està bona? Tinc molt de fred. No puc més. Tindrà una hipotèrmia si no li traiem la roba molla. Nil, despulla'l. Ho sabia. El què? Què és el que volies? A tu et mola en Simon. Som primers auxilis. Vaig ser escolta i fèiem això. No devia ser l'únic que fèieu, Doncs no, també fèiem nusos. Tinc fred. Em passeu fixador pels cabells? No li treguis els pantalons, no ets el teu pare. Els hi ha de treure, no ens podem arriscar. Tapa'l amb l'abric, jo engegaré el motor. No patiu, que ja el tapo. Collons, per què no va? Jai, agafa aquell cap. Calma, no et caiguis a sobre. Què li ha passat? No sé amb què s'ha encallat el cap. Amb el motor, segurament. Puc abraçar algú, sisplau, que tinc molt de fred. Vosaltres no en teniu? No teniu molt de fred? Cago en la puta! Hòstia! Com collons ho has fet? No ho sé, no hi havies què? Treu-lo! No passa res, és un peix. És un peix enorme que fot una por de collons. Treu-lo d'aquí! Hòstia, s'ha cagat! No passa res. A la merda! Estem en un bon percal. Què? Això és per emergències, per emergències! Perfecte. Mare meva. Deu escalfar. Per què putes ho has fet, això? Perquè ens rescati la Poli. Què ens diràs, auxili? Hem pescat un peix? Som al port. Què vols, que ens remolquin com si fóssim idiotes? I si és un tauró? No és un tauró, Jay! Treu-lo d'aquí, Nil! Vol més que el mati, perquè ja no hi sobreviuria al mar, ara. I creus que és més digne al final que li has fet? Has mort un peix d'un talagasso. Ens el podrem menjar. Jo no em menjo això, surt del mar, collons! Tinc fred. Mama, em portes l'orinal? Tranquil, Simon, t'ajudarem. Oh, merda! Merda! Va tot bé, Will? Molt bé, gràcies! De seguida estic per tu! Saps que heu llançat una bengala? Sí? Gràcies, Lauren! No trigaré! Això és un peix? Sí, Lauren, és un puto peix! Dóna'm 5 minuts! Que haurem de tornar nedant. L'aigua està congelada. Tornem remant. En unes vacances a Espanya, un paio i jo vam agafar un patí i vam anar a Àfrica. Creus que ens podries estalviar les teves pírules un momentet i mirar de pensar la manera d'evitar una mort segura? Hi ha la Carly! Mireu! Hola, Carly! T'hi has ficat un mitjó! Passa aire, oi? L'hem d'ajudar. Hauríem d'abraçar-lo tots tres fins que arribin els de salvament. Després ja els explicarem que els hem fet venir perquè hem pescat un peix. Vine, col·lega. Se li veu tot. Tinc més fred que abans. Doncs abracem-nos més. Espero que no ho sàpiga mai ningú. Què? Vols dir tret de tota aquella gent? Però hem d'esperar que arribi la Poli. La gent se n'endurà una impressió estranya. No, home, no. Si només hem sortit d'excursió fa 20 minuts, ens han hagut de remolcar fins al moll, tenim la barca plena de cervell de peix i tu vas amb pilotes. La Carly i la Lauren deuen pensar que som molt enrotllats. Oh, i tant, que som l'hòstia. Definició d'excursió escolar. Viatge educatiu que permet als alumnes observar esdeveniments que no formen part de la seva realitat quotidiana. I en aquest sentit, Swanesh va ser un èxit rotund. Vam observar la meva immillorable imitació de Yoda. Directe al gra vas tu! La nata que li van clavar en Jay, en Nil apallissant un peix i en Simon amb el penis dins un mitjó. I després de tot això, una observació més. El senyor Kennedy sí que és un pederasta. No s'amoïni, jo no m'he mullat. John. La part bona és que la Lauren se'n va anar a viure a un altre lloc i en Simon no la va tornar a veure. Just stay in your lanes. Swimming. Just stay in your lanes. No bombing, no heavy petting soldiers. Stay in your lanes. Veruca sucks and not forgetting to just stay in your lanes. Fuck.